Pere Aragonès deixa la primera línia de la política després de perdre 13 escons aquest diumenge. Ho fa, diu, per responsabilitat i assegura facilitarà el relleu a qui encapçali el futur govern de Catalunya. En àmbit local, els republicans han perdut 3.000 vots i des de l'agrupació ho interpreten com un càstig de la ciutadania a la feina feta a l'executiu català els últims anys. Els independentistes assumeixen, diuen, el paper de l'oposició amb l'objectiu de refer la confiança de l'electorat i volem analitzar doncs, els resultats dels republicans, tant en clau catalana com en clau local, amb el president del grup municipal d'Esquerra, l'Àlex Montornès. Què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. Sorprès per la decisió de Pere Aragonès de fer un pas al costat o la comparteix? No, jo crec que el company Aragonès, el president Aragonès, ha sigut coherent i crec que una cosa que ens caracteritza a Esquerra Republicana és la credibilitat i la coherència i, per tant, doncs, tot el recolzament a ell a nivell personal i a nivell polític, doncs, comparteixo la decisió que ha pres i convençut que seguirem treballant plegats per aquest projecte republicà. De fet, els republicans han perdut més de 180.000 vots al conjunt de Catalunya, més de 3.000 aquí a Badalona. Ahir parlava de càstig a la televisió local de la ciutadania, a les polítiques socials dels republicans. En quin sentit? Sí, jo crec que hi ha dos eixos. Un és un canvi de cicle, ha canviat el cicle polític a Catalunya i això ja s'ha estat veient en les últimes conteses electorals, perquè si ens fixem, per exemple, amb els resultats de Badalona, els resultats no són massa diferents a les municipals, a les espanyoles i a les catalanes, i aquests s'assemblen molt als que ja teníem el 2015. Per tant, podríem dir que durant el procés va haver un creixement del votant d'Esquerra Republicana. En aquesta nova etapa de Catalunya, doncs tornem en aquells nivells que havíem tingut abans del procés. D'altra banda, doncs Esquerra Republicana hem estat governant la Generalitat amb dos eixos principals. Un és l'agenda de país, d'una negociació amb l'Estat per fer els indults, l'amnistia i assolir un referèndum que sigui reconegut internacionalment, i l'altre és millorar el dia a dia de la vida de la gent amb polítiques transformadores. El que ens ha dit la ciutadania és que aquest projecte no és el que ara necessita el nostre país per tirar endavant i que uns altres partits polítics, en aquest cas el PSC i Junts, han d'agafar les regnes d'aquesta nova etapa i començar a liderar-la i a fer unes propostes diferents a les que hem fet Esquerra Republicana. Vol dir això que Esquerra Republicana ens hem equivocat de projecte, ens hem equivocat d'estratègia? No, no vol dir això, simplement doncs, que els països viuen etapes polítiques diferents i ara n'hem encetat una que no té res a veure amb la que hi havia el 2017. Perquè recordem que entremig hi ha hagut una pandèmia, hi ha una guerra que està canviant el món, hi ha gent que li costa poder arribar a final de mes, malgrat que és veritat que tenim els millors indicadors econòmics que hi ha hagut mai o en les últimes dècades en aquest país. Però tota aquesta feina que ha fet el govern millorant aquestes magnituds macroeconòmiques, la gent al seu dia a dia no ho ha viscut. I això el que ha acabat fent és que molta gent hagi optat per altres formacions polítiques, potser perquè tenien més èpica com la de Junts o potser perquè venien una suposada bona gestió com el PSC. Què destaca de les polítiques que ha fet fins ara el govern d'Aragonès? Amb quines queda? En destaco moltíssimes. A nivell de feminismes, per exemple, hem transformat el cos dels Mossos d'Esquadra incorporant a milers de mosses d'esquadra. Som el primer país del món en el qual tenir la menstruació és un dret i no un càstig. A nivell de laboral, només al Baix Besòs hem creat 8.000 llocs de treball en aquests 3 anys i a tot Catalunya tenim l'atur més baix des de l'any 2008. A nivell d'habitatge, s'han invertit més que mai a nivell d'habitatges. Hem contractat més mestres que mai a les escoles públiques de Catalunya, més sanitaris que mai als hospitals de Catalunya. Hem fet molt bona feina. El que passa és que jo crec que potser un error d'Esquerra Republicana és assumir que per gestionar bé la gent et vota i no va d'això. No? Malauradament la política a dia d'avui no es valora només la gestió, sinó que hi ha altres variables, potser més emotives, més èpiques, que només la mera gestió. I potser això és el que també Esquerra Republicana ens ha fallat en aquesta campanya, de centrar-nos molt en allò bo que estàvem fent pel país, amb aquelles transformacions que estàvem impulsant, que en 3 anys només no poden donar fruits, i no tant en omplir d'èpica, d'emoció, la nostra campanya. Quan parla d'èpica, ho fa perquè pensa que bona part dels vots d'Esquerra Republicana han estat traspassats ara a Junts? Això no és el que es veuen a les dades. Segur que una part del votant d'Esquerra ha votat a Junts perquè que torni un president legítim, suposadament, aviam si aquest cop torna, perquè és el quart cop que ho diu, doncs, bueno, doncs hi ha gent que pot fer un vot de confiança, no? O que té l'esperança de poder tornar
impulsar la situació que vivíem el 2017, quan jo penso que el país en aquests moments ha canviat molt. Una altra part del nostre votant, jo crec que ha fet un vot útil al PSC, perquè es veia que les enquestes, no, podia ser cavall guanyador i hi ha gent d'esquerres que no vol que governi Convergència i per tant doncs, fas un vot útil al PSC que semblava que era el cavall guanyador. I finalment jo crec que hi ha una part de l'independentisme que no s'ha sentit interpel·lat perquè realment el context que vivim actualment per assolir la independència no és èpic, s'ha de treballar molt. Hem d'aconseguir que a barris com Llafià, on ara mateix el suport dels partits independentistes és d'un 7%, doncs arribi a ser un 40%. I això és una feina llarga i una feina de picar pedra. I hem d'aconseguir negociar amb un estat que no vol fer un referèndum, que l'aconseguim fer, que sigui reconegut internacionalment. Hem de fer molta feina que ara mateix no és èpica, però s'ha de fer, s'ha de picar pedra, perquè si no, no ho assolirem. I jo entenc que en aquest context hi hagi votants que no els hi vingui de gust anar a votar o que hagin perdut la il·lusió, i precisament el que hem de fer Esquerra Republicana en aquesta nova etapa és tornar a connectar amb tota aquesta gent, perquè aquest país l'hem de fer junts. Què preferiria? Què beneficiaria Esquerra Republicana? Un acord ara d'altres forces o fins i tot un acord on formés part Esquerra Republicana o anar a una segona volta, a uns altres comicis? A Esquerra Republicana tenim molt clar el lloc on ens ha posat la ciutadania, i la ciutadania ens ha dit que per gestionar aquesta nova etapa que ha començat aquest cap de setmana, nosaltres no estem cridats a fer-ho, i que hi ha dos partits polítics, PSC i Junts, que se'ls ha donat el deure, la responsabilitat d'encarar aquesta nova etapa. PSC i Junts sumen 77 diputats. 77 diputats dona una estabilitat en aquest país per poder desencallar grans temes que necessitem i que són urgents. Altres sumes, per exemple, PSC, Esquerra, Comuns, sumem 68, o altres sumes com Esquerra i Junts en sumem 55. Per tant, jo humilment penso que 77 és molt millor que 68 i 68 és molt millor que 55. Per tant, aquests dos grans partits, PSC i Junts, que sumen 77 diputats en el Parlament de Catalunya, tenen el deure, tenen l'obligació de posar-se d'acord per fer una investidura. Després no sé com governaran. Esquerra Republicana ja hem dit que nosaltres ens toca estar a l'oposició, que és el lloc on ens ha posat la ciutadania, i a partir d'aquí començar a treballar un nou projecte per recuperar confiança amb els catalans i les catalanes. Això no vol dir que no puguin facilitar una investidura. Ho veu factible? Jo insisteixo, crec que el focus no és Esquerra Republicana, que el focus és aquests dos partits que sumats fan 77 diputats, perquè si no ens estem fent trampes al solitari. I no em val allò que a vegades es diu, no, és que la dreta i l'esquerra no poden... És que Junts i el PSC es posen d'acord amb moltes coses. Comparteixen el Hard Rock Cafè, comparteixen l'ampliació de l'aeroport, comparteixen el quart cinturó, comparteixen en part un model econòmic de país. Han pactat a la Diputació, han pactat a molts ajuntaments, estan pactant a Madrid. Per tant, jo crec que aquí a Catalunya es poden posar d'acord si ho volen, i a partir d'aquí intentar tenir una estabilitat parlamentària que faciliti aquestes transformacions que són urgents pel país, que nosaltres les faríem d'una forma i ells les faran d'una altra. Des d'Esquerra s'ha posat, per exemple, s'ha apostat per posar el Baix Besòs a l'agenda política catalana i també d'altres projectes, no? Com per exemple el Cap del Sant Crist. Li preocupen que aquests projectes ara quedin doncs, en un calaix? Em preocupa la L1, em preocupa l'Institut de la Riera, em preocupa Can Ruti, em preocupa el Cap de Sant Crist, em preocupen tantes coses, perquè en definitiva tant el PSC com Convergència han governat aquest país i aquesta ciutat durant molts anys. I durant totes aquestes dècades mai han fet aquestes coses. I jo que soc científic, no? Segons la inducció, si N vegades anteriors no ha passat una cosa, N més 1 és molt probable que no passi. Per tant, si durant 40 anys aquests dos partits que han governat sempre i que s'han dividit el poder en aquesta ciutat i en aquest país no ho han fet, jo no, penso que ara és difícil que ho facin. Potser ens sorprenen i potser aquests anys no, d'oposició o potser els resultats del PSC a Badalona els han fet canviar. Nosaltres també tenim dret a canviar, ells tenen dret a canviar. Veurem, però jo crec que quan Esquerra Republicana hem sigut els primers que hem posat tots aquests temes sobre la taula i els hem treballat, doncs a mi em fa por que, tornant al passat, aquests projectes quedin aturats. I justament per aquesta argumentació, no és millor per mirar de tenir incidència i intentar formar part d'un govern i no quedar-se a l'oposició? Ja, però això seria tenir poca coherència i poca credibilitat. És a dir, en democràcia, la democràcia no és un partit de futbol, no? Sembla que hi ha molts haters i molta gent, i followers que t'estan tot el dia, no? Dient, has de fer això, has de fer allò. No, són projectes polítics. I venim a transformar la vida de gent. Esquerra Republicana, una part majoritària de ciutadania, ens ha dit que ara no ens toca a nosaltres formar part d'aquesta etapa de Catalunya, sinó que el que ens toca és, des de l'oposició, tornar a treballar un projecte que il·lusioni la gent i tornar a guanyar la confiança de gent, perquè si no caiem en allò de les cadires.
I jo crec que no, que Esquerra Republicana com a republicans tenim una, un, volem ser servidors públics i volem servir a la ciutadania. I si ara, després d'aquests resultats que hem tret, després de que la ciutadania ens hagi dit que allò que estàvem defensant a nivell d'estratègia de negociació amb l'Estat i a nivell de transformació de vida de gent no és el que necessita el país, si nosaltres seguíssim i ens estaríem enganyant i estaríem al final acceptant formar part d'un govern, potser perquè necessitem les que ha dit. No, nosaltres no som això. Altres partits sí, nosaltres no. La setmana passada es va anunciar que Sant Roc seria dels primers barris on es posaria en marxa el programa Barris en Futur. Està garantit ara aquest projecte? Caldria ampliar-lo també a altres barris de la ciutat? Cal ampliar-lo a altres barris de la ciutat i cal ampliar-lo a molts barris metropolitans que pateixen la mateixa situació. I n'havíem parlat molt amb el conseller Campuzano, pel qual per ell era una prioritat, i a més li agraeixo perquè hi ha estat treballant de valent per tirar-ho endavant. Si això es mantindrà o no, doncs dependrà del nou govern, que legítimament podrà escollir quines polítiques impulsa per barris com Sant Roc. Quina lectura fa també dels resultats obtinguts per altres partits de dreta? Per exemple, el Partit Popular ha obtingut 9.000 vots més en aquests comicis catalans. Afecta Xavier García Albiol? D'una banda segur que sí, de l'altra la desfeta de Ciutadans per aquest canvi de cicle. Si s'hi fixa en el canvi, en el cicle anterior, en el que podem dir el procés, hi havia tres forces de canvi a Catalunya. Podemos, no? El moviment del 15M, el republicanisme català i Ciutadans, que cadascú a la seva manera, no? Proposar un canvi de règim, de sistema o de forma de fer les coses. En aquesta nova etapa tornem a aquells partits que tenien força abans, han recuperat molts dels votants que havien optat per un canvi en formes diferents, i per tant el PP s'alimenta en part dels votants de Ciutadans que han tornat a casa. D'altra banda, també entra a formar part de la Cambra Catalana Aliança Catalana, per primera vegada ho fa amb dos diputats, i manté 11 diputats Vox. I això em preocupa molt, i aquí a Badalona hi ha un 10% de vot directe a l'extrema dreta, Vox i Aliança Catalana, i crec que això és un tema que ens ha de preocupar a tots com a país, i no s'hi val girar el cap i fer veure que això no passa, sinó que hem d'entendre que hi ha ciutadania de Catalunya que els vota per algun motiu. I això no vol dir que nosaltres haguem de comprar aquest motiu, però hem d'entendre per què hi ha gent que segura, potser molts de bona fe voten pensant que poden resoldre problemes que es pensen que hi ha i que les esquerres o inclús les forces de dretes no estem donant resposta. Per tant, aprenent també del que va passar aquí a Badalona, no? Que en Xavier García Albiol, que no dic que sigui extrema dreta, però que ha connectat amb una part molt important de la ciutadania identificant uns determinats problemes i donant unes solucions, que jo no comparteixo la solució, però sí el problema, doncs les forces d'esquerra hem de fer el mateix a nivell de Catalunya, precisament perquè no creixin partits com Vox o Aliança, i per tant dins d'aquest procés de reflexió que després que Esquerra Republicana també hi ha de ser parlar més clar en algunes qüestions i potser a vegades no pecar de bonisme o de tenir un discurs molt diluït tenint por que pot fer créixer l'extrema dreta. No, hem de parlar de quin model de país volem amb tots els ets i uts i sobretot preocupar-nos d'allò que li interessa a la gent i donar-hi respostes. La nostra, que no ha de ser la d'extrema dreta, però si fem veure que hi ha problemes d'aquest país que no existeixen, al final hi ha populismes o el primer il·luminat que et passa s'emporta el suport de la gent. Després d'aquestes eleccions hi haurà 5 badalonins ara com a diputats, 2 d'ells regidors de govern. Des del Partit Popular afirmen que això serà beneficiós per la ciutat i per projectes que s'han d'anar desenvolupant, però tant els republicans com socialistes no ho veuen igual. Són compatibles aquestes dues tasques? Jo, en primer lloc, deixi'm felicitar-los a tots públicament perquè encara no havia tingut ocasió de fer-ho i crec que, no, quan encara siguin d'altres partits, però quan hi ha gent que rep la confiança de la gent per aquest encàrrec, doncs crec que és bo felicitar-los. Dit això, a mi em sembla incompatible governar una ciutat com Badalona i ser diputat al Parlament de Catalunya, perquè una de les dues coses no les faràs bé. I jo he vist amb molts companys meus treballar al Parlament, l'Anna Balsera, per exemple, que és la nostra diputada de comarca, i s'hi deixa la pell i treballa des de les 6 del matí a les 11 de la nit fent propostes de lleis, reunint-se amb entitats, no a Catalunya, de tot el país, perquè aquesta és la feina d'un diputat. Els diputats no són diputats de Badalona, són diputats de tot el país. I, per tant, ser tinent d'alcalde de Badalona, amb totes les dificultats que tenim, i al mateix temps ser diputat al Parlament de Catalunya, a mi em sembla que és incompatible. I jo el que li demanaria a en Xavier García Albiol és que faci aquesta remodelació de govern per tal de prioritzar Badalona, perquè a més hi pot haver un conflicte d'interessos.
A Badalona necessitem moltes coses, ens ho mereixem tot i segurament ho necessitem tot. I jo com a regidor de Badalona defensaré sempre tot el que necessita Badalona per sobre dels interessos que pugui tenir el meu partit, per exemple, a nivell de Catalunya. Quan tu estàs al Parlament, el que has de defensar és els interessos del conjunt de Catalunya, no només de Badalona. I per tant, hauran de votar uns pressupostos aquests diputats del Partit Popular. I potser en aquests pressupostos hi ha coses que són molt bones per Badalona, però que a ells, en conjunt, no els interessarà donar suport perquè hi haurà altres coses que no podran aprovar. I què faran aquests diputats? No? Per tant, no són diputats de Badalona, no tenen una missió, no som una república independent, no som una ciutat-estat, i jo crec que és bo separar aquestes duplicitats de càrrecs. Anem ara a canviar de qüestió perquè acabem de viure el segon cap de setmana de festes de maig. Com les ha viscut? Bé, les festes de maig sempre és agradable viure-les i crec que tota la ciutadania ens ho passem molt bé, deixant de banda els problemes que hi ha hagut amb la construcció del dimoni, amb el procés participatiu i amb com s'ha fet el mocador, o inclús crítiques que puc fer al discurs del pregó, no la persona, però sí el contingut que va posar. A part d'això, jo crec que la gent s'ho va passar bé, que són unes festes que ens agraden a tots i, per tant, doncs, les he viscut molt bé. Què no li va agradar del pregó? Bueno, hi ha una frase que va dir el pregoner, que jo crec que potser no la va expressar prou bé, però va dir alguna cosa així com a Badalona hi ha catalanes, però de los integradores, no? Com si a altres llocs els catalans no fóssim integradors o no fóssim de ment oberta. I a mi això personalment en aquell moment em va saber greu. Jo crec que potser no ho va expressar com ell hagués volgut expressar-ho, eh? Però com que és important allò que s'expressa en públic i sobretot des del balcó d'un ajuntament, doncs, bueno, jo he de dir que aquesta part del discurs precisament la vaig trobar desafortunada. Divendres, segons fonts municipals, més de 115.000 persones van veure la cremada del dimoni des de la Rambla, la platja o també el passeig marítim. És sostenible mantenir aquesta tradició en aquest espai o s'hauria de replantejar? Jo crec per que... Per temes de seguretat. Sí, sí, sí. Que no és sostenible tanta gent en un espai tan petit. Per tant, s'ha de pensar que es pot fer. Però jo crec que està bé mantenir les tradicions en els seus llocs. A ningú se li passaria pel cap a la Patum de Berga de cop dir, no, fem-la, no sé, al mig del camp, perquè així podrà venir 100.000 persones més. No, hi ha unes festes que es fan en uns llocs determinats, la crema del dimoni està bé que es faci a la platja, mentre que hi hagi sorra, si no haurem de pensar com ho fem, i està bé que es faci a la Rambla, perquè la gent hi vagi. Ja està bé, i això és la dificultat que tenen molts municipis, de compatibilitzar el turisme, que està bé que vingui gent de fora a veure-ho, però que sobretot els badalonins ho puguem veure, perquè jo conec molts badalonins que ja no van poder anar a la Rambla, de la gent que hi havia, i segur que hi havia molta gent que venia d'altres llocs perquè també ho volen veure. Doncs és la missió del govern, i ara no estic atacant-lo, no estic acusant-lo de res, però trobar una forma de tenir un equilibri entre que vingui gent de fora i garantir que la gent d'aquí, de Badalona, poden gaudir d'aquestes festes, perquè si no caiem amb la gentrificació i el que va passant, que ens trobarem que no hi ha ningú de Badalona mirant el dimoni. Per tant, jo crec que és un tema que hem d'encarar i treballar-lo. De fet, un altre dels èxits de la nit, més enllà de la gran convocatòria, de la gran afluència de gent que va viure aquest moment de les festes i de la cremada del dimoni, és que es va viure sense cap incidència, sortosament, ni tampoc en les 65.000 persones que després es van donar cita també a l'entorn del passeig marítim, a la platja del Cocu, en el marc doncs, també d'aquesta nit de concerts. Per cert, que el mateix divendres denunciaven també que la brigada de neteja havia retirat algunes estelades penjades pel jovent republicà, els fanals del passeig. Sí, sembla que allò del badalonisme, de no vinc a canviar la teva ideologia, vinc a canviar Badalona, al final el que venia a fer era segrestar la ideologia de molta gent que va confiar en el projecte d'en Xavier García Albiol, sent independentistes, i que ara doncs, ens trobem a això. Que en una campanya electoral, en el sí d'una acció política, es pengin estelades en els fanals, jo crec que no passa res i no cal córrer a treure-les, perquè sorprèn que la brigada corri tant a treure aquestes estelades quan en els nostres carrers s'acumulen mobles o a vegades s'acumulen deixalles que no tenim tanta pressa i tanta agilitat per poder treure. Per tant, dins de la llibertat política i sobretot dins d'una campanya electoral, jo crec que està bé respectar les accions polítiques que fa tothom. A mi personalment no m'agrada que l'alcalde tingui una pancarta a moda de dictador de Corea del Nord a la plaça de la Vila, però bueno, doncs té la llibertat de fer-ho, té un edifici privat,
privat, malgrat que hi ha un impacte visual a totes les persones que passem. I ho respecto, i és el que hi ha. Doncs jo crec que posar estelades en els fanals és una acció de similar i que tots ens hauríem de respectar més. Àlex Montornès, president del grup municipal d'Esquerra Republicana, moltes gràcies per avui atendre'ns aquí al Badalona Matí. Que vagi bé. A vosaltres, que vagi molt bé. Bon dia.